En comparació amb ahir i després ahir, la situació als aeroports espanyols, inclòs el de Palma, ha millorat, tot i que el tancament de l'espai aeri a alguns països estrangers fa que encara no s'hagi recuperat del tot la normalitat. A Son Sant Joan hi ha la nostra companya Marta Fernández, que ha anat recopilant informació tot el dematí. Bon dia, Marta. Bon dia. Després que ahir l'aeroport està 3 hores tancat, avui s'intenta tornar una mica a la normalitat. La majoria de vols interilles i de connexions en la península operen, però no ho fan els que van a ciutats del Regne Unit i Alemanya. A l'aeroport hi ha més gent fent cua per reclamar a les aerolínies que no a la zona de facturació. De fet, dels 479 vols previstos per avui, ja n'hi ha 175 de cancel·lats. Fa només uns minuts hem parlat amb un passatger que ha tardat 48 hores per arribar de Ginebra fins a Palma. Ho ha fet combinant bus, tren i finalment un avió de Barcelona fins a Palma. Davant d'aquesta dificultat de sortir de l'illa amb avió, ja són molts els que són al port cercant un bitllet en vaixell per anar cap a la península. Les coes de reclamacions i de consultes duplicaven avui les de facturació a l'aeroport de Sant Joan. Els vols d'aquests darrers dies s'hi sumen avui de matí, 175 vols que confirmaven la cancel·lació a les pantalles. Es desconeix quan es podran reemprendre les connexions amb el centre i nord d'Europa, tot i que les companyies estan oferint vols per la setmana vinent. L'Organització Europea per la Navegació Aèria sols garanteix l'enlairament del 30% dels vols. Mentrestant, però, els viatgers s'han hagut d'espavilar perquè algunes companyies han omès els seus deures. Los gastos. Somos familias trabajadoras. Yo concretamente te puedo decir que si a mí me han salido 3 personas, llevo gastados 1.600 euros en 2 días, más lo que me queda por estar aquí, es el sueldo de un mes. Yo nada más dijeron que primero que se habían cancelado los vuelos, después de que el aeropuerto estaba cerrado y ya. O sea, no más. De hecho, yo sí me puedo quejar del trato bastante porque pues no nos tomaron como personas, ¿no? Así como que es esto y punto, y a mí me dijeron es lo que hay. Temes de força major no estan contemplats com a motiu perquè les companyies aèries deixin tirats en els seus viatgers. Les companyies aèries tenen la responsabilitat de donar atenció òptima en els seus usuaris. I això no ho diu la comunitat balear, ho diu la normativa europea. Unes 40 persones han optat per dormir al mateix aeroport aquest cap de setmana. Per evitar molèsties als viatgers, AENA recomana telefonar a l'aerolínia contractada per informar-se de l'estat del seu vol o de les possibles solucions, com les que s'estan prenent a Barcelona, on proporcionen busos per anar cap al nord. Al Port de Palma, els jocs de cartes o una bona lectura han estat els aliats a l'hora d'esperar el vaixell. Les coves de passatgers que volen sortir de l'illa es comencen a normalitzar al port. Malgrat tot, Balearia i Acciona han posat 8.000 places addicionals. No debades, ahir va ser el moment en què es varen fer més reserves. O sigui, en un primer moment hem rebut moltíssimes peticions i moltíssimes reserves, però en el moment que es van reobrir els aeroports, doncs part d'aquestes reserves s'han anat anul·lant. Entre les dues companyies han posat 4 vaixells més amb destinació València, Dània i Barcelona. Per exemple, avui tenim 2 serveis extraordinaris de Barcelona a Palma i uns altres 2 extraordinaris de Palma a Barcelona, sobre els serveis que ja teníem establerts. Estem duent els vaixells a un nivell d'un 80% d'ocupació. Un grup de batxillerat du 3 dies sense poder agafar l'avió cap a Dinamarca. Han aprofitat per fer excursions culturals abans d'afrontar un viatge per mar i terra de més de 2 dies. Ahora tenemos lo que tenemos por delante son 7 horas en barco, ¿no? Y luego 30 horas más en autobús para llegar en fin a Dinamarca. Els passatgers cerquen en la via marítima una manera d'enllaçar amb els seus països d'origen.